Fem una prova? Vinga, digues. Ja pots començar. Hola, em dic Miguel, estic estudiant a primer curs de català en l'estiu del any 2012 i ara vull parlar una mica de la meva vida. Tinc 26 anys i soc de Valladolid. Després parlaré un poc de Valladolid. Quan era petit tenia els cabells curts i era prim i vaig anar a una escola molt prop de la meva casa i això m'agradava molt perquè tots els amics també van. I també practicava judo fins a que els 18 anys i fa 5 mesos que visc a Barcelona i vaig venir a Barcelona perquè vull trobar una feina de recepcionista en un hotel, però la meva família de mare és de Barcelona i vull venir moltes vegades a visitar. Estic aprenent català perquè vull estudiar matemàtiques en la Universitat de Barcelona i ara vull parlar un poc de Valladolid. És una ciutat petita, però és molt bonica i té tot el que necessites per a viure bé. És al nord d'Espanya i en el centre de Castilla y León. És una comunitat autònoma i Valladolid és la capital i està en el centre. El menjar típic és lletó rostit en forn de llençar amanida. És un menjar que tinc que cuinar cap a 3 hores abans, però és bo, és molt gustós. I ara una mica de les coses que m'agraden i coses que no m'agraden. Viatjar m'agrada molt i vaig viure en Brasil 6 mesos i una experiència molt bona. I també m'agrada molt conèixer persones noves i la festa. La festa un poc sempre con persones noves i sense alcohol i sense alcohol. I hi ha coses que no m'agraden. No m'agrada gens esperar altres persones sense raó o sense avisar. No m'agrada gens. I no m'agrada gaire el tomàquet. Què més? El que més enyoro de la meva ciutat, els meus amics, que els enyoro molt, la meva mare, enyoro molt la meva mare, i el meu gos. També enyoro molt caminar con la meva mare i el meu gos, perquè sempre caminamos juntos. I això enyoro molt. I, ja... Moltes gràcies, Miguel.